Combinacions binàries de l'hidrogen. L'hidrogen el trobem en la taula d'electronegativitats a continuació del poloni. Tindrem compostos de l'hidrogen amb els de la seva esquerra, és a dir, amb els que tenen menys electronegativitat que l'hidrogen, i els nombrarem com els hidrurs. Compostos amb els de la seva dreta, amb els que tenen més electronegativitat, i els nombrarem hidràcids. I per últim, compostos de l'hidrogen nombrats amb nomenclatura de substitució i seran amb els no metals, hidrogen amb no metals, i els nombrarem hidrurs progenitors. En la vida quotidiana tenim molts exemples, per exemple, d'hidràcids. Tenim un producte de neteja molt comú a les nostres cases, com l'àcid clorhídric o també Salfumant, la marca comercial. Tenim a la naturalesa un àcid amb una característica olor a ous podrits, com és l'àcid sulfhídric, que també és un hidràcid, i com a hidrurs progenitors trobarem un altre producte de neteja, com l'amoníac o el metà, que és un dels principals components del gas natural i que utilitzem per a cuinar els aliments del dia a dia.